d'estació, el servei d'abastament d'aigua aquí a Sanet. Jo volia saber quan tenen previst elaborar el plec de clàusules i també si tenen previst incloure la gestió de residència al parc, perquè també com que vam tenir conflictes amb el seu gestor, doncs a veure si aquesta propera concessió s'inclou tot el terme municipal i som d'aquesta manera, per dir-ho en paraules més clares, propietaris de tota la xarxa d'aigua al municipi. Després, voldria comentar que també he vist que hi havia una activitat al costat de Tormarada, amb una parcel·la gran, em sembla que és en Xarroet, em sembla que és així, Xarroet. Doncs, a dir, allò ha anat creixent com bolets, una sèrie de coses, no? I doncs, hi ha bestiar, hi ha hortet, hi ha una caravana, hi ha una petita edificació. Clar, jo no sé si tot això m'agradaria saber si em consta que tant un seguiment, però que m'ho expliquessin ben bé com està el tema, perquè allò va creixent sol, però sense... Bé, després un altre tema. El mes de febrer, aquí a Sanet va fer un moviment reclamant a veure si el cos de vigilants es convertia en un cos de policia. I el senyor alcalde ens va convocar amb els grups municipals a una reunió per informar de com estava el tema i per fer un intercanvi d'idees. I a més, amb el seu escrit ho deia molt clar, no? Perquè cercava la implicació de tot el consistori en aquest tema, de passar al cos de vigilants a policia municipal. I que, a més, ella va manifestar que era sensible al moviment ciutadà que estigui a recollir signatures i demés, no? Se'ns va lliurar un informe, una proposta de conversió del cos de vigilants en policia local, on un d'aquells punts tan importants que sempre es parlava, no? Que passar d'un cos a l'altre significa una despesa econòmica importantíssima. Bé, això venia a significar un cost anual, almenys això és el que deia aquest informe, un cost anual d'uns 5.000 euros. Sí que es recomanava, venia a plantejar que hi havia més eficiència en el servei públic i que de més els agents, com que han de fer una formació obligada, doncs per tant tenen més capacitat i coneixement. Al capdavant hi havia una persona, el cap de vigilats, una persona competent i pel que vaig llegir un document no ha prorrogat la seva comissió de serveis en què estava aquí. Sincerament, m'agradaria saber què pensen fer sobre aquest tema. I per últim, vaig llegir a l'acte de la Junta de Govern que s'havia adjudicat a l'empresa Dinàmica Enginy el projecte de la nova web de l'Ajuntament de Massaret. Aquí no parla de, almenys en aquest acte no diu que es va fer un procediment negociat que imagino que és el que es va fer, i per tant que no va ser una sola empresa aquesta, sinó que se'n va haver algunes quantes. M'agradaria saber els criteris que han fet decidir per aquesta empresa, perquè jo sé que aquí a Massaret hi ha diverses persones que es dediquen a aquest tema, no? I m'ha sorprès que no m'imagino que deu haver, o se'ls va tocar, o deu haver participat en aquest tema, i no han sortit. Si és que hi ha hagut una decisió clara i objectiva de que aquesta oferta era la millor. Moltes gràcies. Gràcies. No és un incís? O sigui, a simplificar una mica la pregunta del senyor Roguera, i és que ens agradaria molt saber qui és el nou cap de policia de Sanet, perquè sabem que el senyor Carrera està fora perquè s'ha acabat la comissió de serveis i no s'ha prorrogat. Qui és el nou cap? O sigui, qui és el que fa les diligències? Qui és el que aplica les sancions i que verifica les sancions? Bàsicament, la pregunta és lliure. Qui és el nou cap de policia de Sanet? Gràcies. Si està treballant, si estan més estents el senyor Dinsí, perquè ho porta ell amb el senyor Maqueda.
venuda de dins del parc, a l'època de l'estat fàcil com vostè ho planteja, però en tot cas s'ha contemplat aquesta possibilitat. Jo crec que molt motiu, volem de cobrament, que últimament doncs, hi ha problemes amb aquesta empresa, no? Però en tot cas, això, en les coses que en cas, això és el senyor Baqueda, que a mi m'intesti. Està bé, encara, perquè estem treballant. Tema que ens ha govern, el senyor Jota Martínez els explicarà. Sí que és veritat que hi ha una miqueta de desordre en aquella parcel·la, hi ha tingut queixes i s'ha fet un informe tècnic i van anar els tècnics, el Comitè de Regidor i la Guàrdia i van fer un informe elaborat i demanar a la Comissió de Govern n'hem de parlar, però sí que és veritat que allò no va bé. No va bé, hem de posar ni mà. Referent al tema de la policia, la policia s'està mesurant. Hi ha un tema que és clarificador per tothom, doncs que, home, vist de fora els toros són fàcils, no? El problema és que quan te trobes que has d'enviar guàrdies que abans eren 4 mesos, van ser 6 mesos, i que ara són 9 mesos a l'acadèmia, pagant tots vosaltres i no tinguem cosa, doncs tot això et fa rumiar i buscar fórmules noves. No? Aquest és el problema que hi ha amb el cos de policia, que estan estudiant noves fórmules de veure si el cos de vigilants, de veure si trobem de manera de no tinguem que portar-los a l'acadèmia, com hem usat en aquests moments que estem en aquesta situació econòmica tan precària. No? I deixeu-me fer una altra cosa, que deia que l'any que ve tot el que està a l'Ajuntament pogués continuar. No solament els vigilants poguessin tenir els que tenim i seguissin cobrant cada mes, sinó que tots els treballadors que formen la partida del moment poguessin seguir tots. Suposo que ja m'ha entès. La pàgina web ho contestarà el senyor Jota, que no tindrà, que tot que serà cuidat, i que hi entenc més que jo i més que cap poder del sistema aquí. I referent al nou cap de la policia, doncs no n'hi ha. No és ni Pere Baixa, ni és Lleida de Malgrat que va venir, ni és l'art, ni és el més enllà. Vostè sap que el cap de la policia el que vam patir vostè i jo, vostè és jo, entre altres, i volem aquest pas d'un altre. Més segur que no tant donar amb els caps que van jugar vostès abans. Volem anar en compte. Tot i així, hi ha una persona doncs, que es cuida de fer els partes, una persona que de moment doncs, es passa la informació que ens ha d'arribar, però si vol saber el cap qui és l'alcalde, el cap de població, és un servidor. Tot i que estem treballant en la línia de poder restituir un cap reconegut, visible i responsable. I això hi estem treballant i segurament que ja s'han fet diverses visites de diferents persones, no recomanades, perquè bé creiem que se'ns recomanen, ja ho estem entenent, i estem doncs, en aquesta línia, no? Intentant trobar una persona doncs, que pugui afrontar doncs, amb il·lusió aquest projecte que tots havíem fet, aquest projecte de vigilants nous, amb una preparació diferent de la que hi havia abans, amb uns vehicles que aquesta setmana els presentem, que fem un rènting també amb uns cotxes d'Àsia, pagant si fa no fa el que pagava amb aquell Toyota, que també és el que vam, perquè hem mirat tot el residual, que eren 500 euros, que ens el crèdit no real, que tot ja estava tan entès, que l'hem fet arreglar tot, ens han dit no rending, i avui ens han confirmat que ens han arreglat tot, ballestes, etc. I aquesta setmana jo els presentarem les dues àcies i anirem a pagar el mateix que pagàvem el Toyota de quota, vull dir que aquest projecte hi és, d'il·lusió, de cotxes nous, de donar una imatge de l'Ajuntament al carrer, no? I per això estem intentant trobar una persona que hi ha. Referent al que deia el senyor Rogueres, que ho ha introduït en una pregunta del CAP, el CAP que hi havia, doncs és molt fàcil de contestar. El senyor Antoni Carrera és un gran professional, és una bona persona, una persona molt preparada, però que ell va veure que això se podia allargar, que ell té una classe fixa de l'Ajuntament d'Olot i que ell els càlculs i els números que havia fet ell en aquests moments el pressupost de l'Ajuntament de Barcelona el va suportar. I buscarem altres vies, i ja hi estem treballant amb altres vies perquè encara que aquí no posi policia, si ho dic ja per si abans que després es presenten preguntes,
sabem que encara que aquí no posi policia, sabem que amb unes ordenances ben equipades, el cos de vigilants que no els hem d'enviar a l'acadèmia, ens poden fer funcions al 80% de policia. I això, doncs, si estem treballant i vostès estaran informats puntualment quan sigui el moment. Faig de web, senyor Ortiz. No, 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 de Can Jaume, primer, si ets no. Vam fer duet i vam fer duet. Sí, vam fer una carrera. Vam fer, quan vam detectar que hi havia unes zones il·legals i vam enviar els vigilants per reclamar si ens posava els permisos necessaris, evidentment no tenien res, perquè no ens costava que haguessin entrat bé. Els vam anar a parar les obres i els municipals d'Ajuntament van informar-los que s'havia de presentar per fer obres. A poc temps vam presentar un projecte per fer una mena de quadre, per guardar cabanes, però continuava veient un món de moviment que no s'adaptava gairebé al que deia el projecte. Llavors, abans d'aprovar aquest projecte, el dia 16, si no recordo malament, a les 8 de maig, doncs desplaçant allà com a inclusió a taula, jo, amb els tècnics de l'Ajuntament, tots tres, i inclús amb un vigilant, per informar-me de dirigir-me a cada d'ells amb el seu arquitecte i un cap cuidat des de l'ambiental que no volia gaire pa. Llavors, a partir d'aquí vam prendre fotografies de tot, els vam tornar a dir que vam continuar les obres, vam mensurar tot el que hi havia allà, tot el tractament, i els tècnics vam funcionar un informe, i després vam al secretari per fer les decisions que tinguin que fer legal del CAP o l'expedient de l'Olimpí, i bé, doncs es decideix. Tenim que acabar de funcionar un informe amb els tècnics. Són els propietaris? Aquesta gent són els propietaris d'això? Sí. Són els que tenien aquells llibats de la Nació de la Facultat, que eren molt rons. Sí, són de... Ja saben que els comencen a dir-ho. Sí, això és el germà. Sí, eh? És el germà. El germà? El germà. En tot cas, està sobre perquè és de per a tots. I és que, òbvio, la cala per enderrocar, perquè hi ha molta porteria colada. Sí, més que ens ha recordat, sí que hi ha treure mòbuls. Has demanat per fer un cobert agrícola o una cosa d'aquesta? No, vam demanar fer una quadra per cavalls. Però bé, jo no sé si em demanava. No sé si em demanava. Si vols, em demanava. Va, deia, no sé. Com que no estava clar, ho va aclarir. Tens el tema de la pàgina web, s'ha dit que vols al principi, el que ens oferia la gent aquí de la Sareta eren gestors de continguts bastant... No eren del tot gestors de continguts, sinó que eren coses democràtiques, que és més clar que tenim ara, i volíem algú que nosaltres vam dir que poguéssim gestionar i poguéssim fer la dinàmica. A partir d'aquí vam contactar aquesta empresa, que ens donava una plataforma que es diu Jomla, que amb aquesta plataforma ens permet disposar d'un gestor de continguts totalment actiu i gestionable per nosaltres mateixos. A diferents sites, diferents pàgines, tots de la web, no podem gestionar nosaltres mateixos. També ens oferia aquesta formació necessària per gestionar aquest gestor de continguts i, bueno, en principi, ara ens ha d'anar a l'Ariana, quan tenen altres pressupostos, els de l'EI, i ara vam començar a estar a les unitats que hi ha, consultat amb els serveis informats de l'Ajuntament, amb un altre i amb l'Ariana de l'Acció Mèdica.